parlar-ne tenim amb nosaltres a Sònia Marín, que és la tutora. Molt bon dia, Sònia, benvinguda. Tenim a la Isabela Juárez, molt bon dia, Isabela. La Daia Baena, bon dia. La Nora Samlali i Carme Fernández. Bon dia. Bé, tots estem aquí per parlar, en primer lloc, el que ens agradaria saber, Sònia, quin és l'objectiu del programa Petits Grans Creadors? És un projecte d'emprenedoria en el qual els nens comencen creant una editorial per tal de saber quin és el procés de fer un llibre, des de pensar un pressupost de com ens costarà imprimir i publicar un llibre fins a la creació de petits contes que els autors són els propis alumnes de quart. I en quin moment del projecte estem en aquest moment? Ara estem escrivint els contes. I a mi m'agradaria molt que algun de les nenes que ens estan acompanyant, aquestes nenes, la Nora, la Carme, la Daia, em digués si ells escriuen. No participo. Sí, tu mateixa. Sí, estem escrivint. I què és el que esteu escrivint, carinyo? Estem escrivint contes. Contes. I què ho feu? Entre totes o cadascú són grups? Som grups. Som grups, no? De quin curs sou vosaltres? De quart? A i B. Perquè jo tinc aquí al costat que les dones de quart B, com la Laia, com la... Qui m'ho explica? És un projecte que és per inventar contes i per aprendre, com ens ha explicat la Sònia, com fer un llibre. Vosaltres no sabíeu com es fa un llibre? No. I esteu aprenent? Sí. I com ho veieu, això? Ho veieu difícil? Ho veieu fàcil? Bueno, depèn. Si ens enfadem, ho veiem una mica més difícil. Sí. Sí? Però de totes maneres, per vosaltres, el resultat del projecte dels alumnes de quart està en la creació literària amb el llibre Les Mil Meravelles. En aquest llibre, doncs, comenceu i trobarem contes. Un conte o diversos? La creació literària amb el llibre Les Mil Meravelles. En aquest llibre, doncs, comenceu i trobarem contes. Un conte o diversos contes? I ens podeu explicar una miqueta, així per sobre, de què van aquests contes? Pues van de meravelles i n'hi ha moltes. I n'hi ha moltes. Sí, de meravelles n'hi ha moltes. Molt bé. Els nois i noies no només han hagut de fer el llibre, sinó que s'han enfrontat a totes les fases, fins i tot a demanar un préstec a una entitat bancària per publicar el llibre. És així, oi? Bàsicament hem entrat en una pàgina web que s'encarrega del mecenatge de creadors. I el que nosaltres vam fer és presentar el nostre projecte, els hi va agradar aquesta pàgina web i llavors ho vam publicar. La gent que envolta la comunitat educativa se l'ha informat i llavors ells poden aportar una quantitat de diners determinada i prendran una recompensa a canvi. Si ells creuen que el projecte està bé, doncs quan recollim tots els diners serem capaços de poder portar la idea a la impremta i que ens ho publiquem. Bé, l'empresa de micromecenatge en aquest cas és una vegada més Barcami i jo crec que en aquest cas entrant a Barcami, si vostès entren, què trobaran? Trobaran diferents projectes, en aquest cas el nostre. El vostre que està... Petits Grans Creadors. Petits Grans Creadors que hi han d'entrar i com sempre, segons la quantitat de diners que deixin, doncs ho tenen un llibre, està signat, és a dir, hi ha una sèrie dels agraïments, en definitiva, que tothom pot participar. Oi? També en aquest cas el que és important és que contra més gent hi hagi, doncs molt millor, no? Evidentment. Quan es publicarà aquest llibre? Teniu alguna idea? Se suposa que a finals de maig ja ho tenim, ja ho tindrem, perquè a més volem fer la presentació del llibre a la nova biblioteca. L'Antoni Comas, voleu anar allà i fer una presentació com cal, no? Sí. Bé, i vosaltres podríeu demanar, per exemple, a la gent que ens escolta, que us ajudessin a poder fer aquest llibre?
Què és el que han de fer les persones que ens escolten i que us vulguin ajudar?